Bé, moltíssimes gràcies a tots per ser avui aquí. Manlleu és la vila on va néixer i créixer la meva mare, on de petita venia cada cap de setmana a visitar la iaia i on encara hi viuen els meus tiets i cosins. És una ciutat que em porta grans records, que m'estimo especialment i és un plaer i un honor poder celebrar aquest acte avui aquí a Manlleu. També és veritat que el Manlleu d'avui, malauradament, s'assembla poc al Manlleu d'ahir. Els qui vam veure i viure la millor època, ara constatem amb tristesa i desconcert el resultat d'anys de deixadesa i de males decisions. De ser una vila on es coneixia tothom a ser una ciutat on es desconfia de molts, de masses. I no és un decorat singular que us hagi tocat viure aleatòriament, és l'escenari compartit de la majoria de viles i ciutats del país. Per culpa dels nostres governants i de la seva manifesta incompetència, avui ja no podem reconèixer els nostres municipis ni els nostres barris. Impotents i indefensos, ens hem resignat a enyorar-los. I això és terrible. No poder sortir a passejar als vespres d'estiu, no poder deixar les finestres obertes, haver d'estar amb l'ai al cor fins que sents la porta i saps del cert que la nena ha tornat sana i estàvia a casa. Haver de canviar costums i dinàmiques familiars, pressupostos i ordenances municipals en el fallit intent de minimitzar l'impacte que l'allau immigratori tercermundista que hem rebut i que continuem rebent té en la nostra vida quotidiana. A això ens ha abocat la casta política. Tots aquests que pul·lulen a redós dels partits, que fa anys i panys que s'alimenten del diner públic, que legislen sense tenir en compte els interessos i necessitats d'aquells a qui es deuen, i que viuen en un món paral·lel, rodejats d'escortes, en casetes ajardinades amb videovigilància, totalment aliens a la inseguretat i als riscos en els que vivim immersos la gran majoria. Aquests que de la talaia de la superioritat moral estan ens diuen racistes, feixistes, fins i tot nazis, però que callen i miren cap a una altra banda cada cop que la immigració legal i il·legal que ells han aplaudit i fomentat comet robatoris, agressions, violacions o fins i tot assassinats. Llavors, no els busquis. La seva follia immigratòria obliga els vulnerables del país a competir per ajudes i serveis amb qui no ha contribuït en res a la nostra societat. Els immigrants il·legals s'enduen les ajudes i estrenen els pisos de protecció, mentre la nostra gent gran, desvalguda i indefensa, viu en un quart sense ascensor ni calefacció, mentre el nostre jovent fuig a treballar a Europa per poder emancipar-se. D'això que ens fan no se'n diu multiculturalitat, se'n diu substitució demogràfica i la financien amb els nostres impostos. Hi va haver un dia que les esquerres robaven els rics per donar-ho als pobres. Avui roben a qui treballa per donar-ho a qui gandoleja. I aquesta és una veritat irrefutable, tan irrefutable que l'únic contraargument que han trobat per rebatre'ns és la censura. Cuiteu com han corregut Junts, Esquerra, la CUP, els Comuns i el PSC a idear una modificació del reglament parlamentari per poder silenciar-nos. Dècades plàcides de discursos políticament correctes, on tothom es veia amb cor de prendre l'acte de diputat perquè hi havia 1000 privilegis associats i cap risc a la vista. Quin risc podia haver-hi si les seves intervencions, propostes i lleis mai excedien la zona de confort ni vulneraven la correcció política? Que si progressisme, que si feminisme, tot paraules boniques i ben sonants, sense incomodar ni comprometre mai ningú. I els hi funcionava, fins que l'islam va irrompre de ple a les nostres vides. De cop i volta, la força i la bel·ligerància amb la que tots ells havien combatut el suposat patriarcat europeu s'esfumava davant els fanàtics musulmans que consideraven les dones inferiors i pecaminoses. Per què? Perquè l'islam no perdona. Confrontar l'avenç islamista no surt de franc. Amenaces, agressions, fins i tot atemptats, ho hem vist aquests dies a Europa. Els capitostos de Junts, Esquerra, la CUP havien acceptat l'acte de diputat per tenir una bona jubilació, no per defensar els interessos dels catalans assumint els riscos que això
comportava. A mi no se'm sanciona amb 10.001 euros, ni se m'amonesta al Parlament perquè sigui d'extrema dreta, sigui feixista o sigui nazi. A mi se'm sanciona i amonesta perquè he tingut el valor que no van tenir ells. Perquè hem sortit a defensar la civilització occidental enfront de la barbàrie que ells han consentit i normalitzat. Perquè hem trinxat la correcció política imposada, esquivant tota mena d'etiquetes i de cordons sanitaris. Perquè hem volgut garantir l'estat del benestar i el marc de drets i llibertats que tant d'esforç i tant de sacrifici ens ha costat assolir. I és per això que Aliança Catalana fa por i fa nosa. És per això que se'ns ataca per terra, mar i aire. És per això que el govern destina milions d'euros dels nostres impostos per comprar la premsa i el relat, criminalitzant-nos i manipulant l'opinió pública. Perquè saben que tenim la raó. No poden continuar maquillant la realitat i saben que tard o d'hora la nostra raó s'imposarà a les urnes. Avui som a Manlleu precisament per això, per demostrar que no som fruit d'un rampell ni desapareixerem d'aquí 4 dies, com vaticinen els nostres múltiples adversaris, sinó que arrelem amb força i reconquerim amb avidesa allò que mai hauríem d'haver perdut. A mesura que Catalunya es tenyeix de blau, es recupera la fe i l'esperança, però també i sobretot el seny i l'ordre. Volem estendre el seny i l'ordre a la comarca d'Osona i per fer-ho necessitem valents. Valents que facin un pas endavant per salvar aquest país i garantir un futur als nostres fills. El curs de la història no es canvia sol. L'hem de canviar nosaltres. Avui és un bon dia per decidir quin paper hi voleu jugar en tot això. Sereu espectadors o en sereu protagonistes? Si volguéssiu ser mers espectadors, avui no seríeu aquí, donant la cara. Per tant, sense saber-ho, jo diria que ja heu triat. Compto, doncs, amb tots i cadascun de vosaltres. Visca Manlleu i visca Catalunya!